Falten 7 minuts per les 6 de la tarda. Tornem cap a Tortosa, ara ja no per parlar dels rius, sinó per parlar d'un espectacle que val la pena veure. Es tracta dels abanderats, que cada any donen color a les festes del Renaixement de Tortosa. Uns abanderats que són únics a Espanya i que no paren de voltar per tot arreu fent les seves acrobàcies. A veure, Espartac, explica'ns en què consisteix aquest espectacle. Mira'l. És una passada, és una moguda. Xavi, explica als telespectadors que tot això és directe, perquè, clar, si em veuen fa 2 segons dins del riu i ara aquí al mig de la plaça, davant del mercat municipal, no s'ho creuran. Home, he dit que faltaven 7 minuts per les 6 de la tarda. Si la gent mira el roig ja veurà que estem en directe. No? Home, doncs sí, però és que a mi em sorprèn, tu. Home, però... Vaig xop, de sota. Clar, però jo si t'estic preguntant i tu m'estàs contestant, seria molt difícil, de fer-ho això gravat, Espartac? No ho sé, clar, és que per això, perquè vegin que hi ha aquest diàleg i que no està gravat, això. No, no ho està. No està mai. Deixa'm demostrar-te una cosa, Xavi. Va, demostra. És un moment important, per mi. A veure. No és fàcil el que vaig a fer ara. A veure. Ja. Ho has pogut veure bé? Sí, ho has fet molt bé. Molt bé. Estic al·lucinat perquè m'ha sortit 3 o 4 vegades i dic, no em sortirà en directe i ja veuràs tu. Domingo, vine cap aquí, que tu ets el professional d'això. Intercanviem papers, jo em quedo la fitxa, tu et quedes aquesta bandera. Escolta'm, festa del Renaixement. Si hi ha una festa, doncs, d'aquelles que vosaltres hi participeu, es pot dir tot Tortosa, és aquesta. Més de 2.000 persones participant-hi. És el mes de juliol. És una festa que està reconeguda com a festa d'interès turístic nacional. Què té? Pels telespectadors que ens estan veient i que mai han baixat a Tortosa el mes de juliol. Bé, doncs és una festa que, com molt bé has dit en la introducció, transforma la ciutat per 4 dies, sempre al voltant del mes de juliol, i els carrers se transformen, les façanes s'engalanen, i podem dir que la ciutadania pren el carrer i viu d'una forma festiva el que era l'esplendor de la nostra ciutat al segle XVI. Ens transportem en el temps i tot són músiques, aromes, la veritat és que és una festa extraordinària. Els abanderats, el paper dels abanderats. Quina importància té i quin paper té dins aquesta festa? Bé, la importància dels abanderats podem dir que ha anat sorgint conforme la festa també s'ha anat fent gran. No hem de perdre de vista que és una festa de recreació històrica en la qual també hi podem trobar vestit el consistori de la ciutat, el qual li dona un caire oficial. Per uns dies l'alcalde de la ciutat es transforma, es converteix en el procurador en cap de la ciutat i tots ataviats de velluts negres passegen els carrers de la ciutat a 40 graus a la sombra, no? Vull dir, imagineu-vos. La veritat és que a la introducció que me donaves de les banderes, les banderes és un joc, és un espectacle... Com estem veient ara mateix els teus companys, que per cert, deixa'm dir als telespectadors que si es pensen que ens quedarem amb aquests moviments i només amb aquest espectacle, res de res. A partir d'ara aquestes banderes començaran a volar. En dieu banderes, per cert? Sí, diem banderes i les banderes que podem veure aquí representen els trams de defensa, els colors dels trams de defensa de la ciutat al segle XVI. Tot el perímetre emmurallat de la ciutat estava dividit en trams, cada tram estava dedicat, defensat per una confraria que podia ser gremial o devocional i per tant tenia uns colors i uns escuts. I estos són els colors que nosaltres hem pres per a donar forma a l'espectacle. Un espectacle que no hem d'oblidar que sí que hem agarrat com a origen la tradició italiana en la tècnica de les banderes. Ens hi posem, Domingo, que comencin a treballar i de valent. Doncs mira, nosaltres ens posem aquí, en aquest costat, si et va bé, i els mirem, quan tu vulguis els hi dones l'ordre per començar i endavant. Que facin el número final que fan entre tots. Molt bé, doncs jo si me deixes 2 segons... Et guardo la bandera o no? Sí, me guardes la bandera, em poso al mig i els hi dono les instruccions. Doncs va, vinga, i anirem escoltant també per veure què els hi dius. Vinga, nois, anem tots en el número final, 2 banderes cada algú, i anem a presentar en directe el número Stratos. Per tant, puja la dificultat del número i anem directament en 2 banderes. Som-hi? Tots preparats? Agafen les banderes, passen d'una a 2 i ens acompanyarà també la música, Domingo? I tant, com pots veure, estarà tot molt preparat. És un grup que funciona a nivell de carrer a les ordres de la percussió i veràs com en pocs segons es posen a menjar totes aquestes banderes i l'espectacle que ara estàvem veient, que estàvem assajant, que estàvem calentant en una bandera, guanya en volum perquè ara tots els abanderats porten 2 banderes. Doncs quan vulguin, endavant.
suposo que també hi ha un cert perill, no?, també a l'hora d'alçar, com faran a partir de, poc instants, aquestes banderes. Sí, de fet hi ha un problema de memòria, no? Dona't compte que s'estan intercanviant banderes i has de memoritzar molt bé on tires la bandera i quin company et passa la bandera, perquè del contrari, doncs bé, poden passar coses com la que ha passat ara, no? Hem de tindre en compte també que aquests dies ja heu pogut comprovar que fa molt vent a Tortosa i és una dificultat afegida que té també l'espectacle. Com a anècdota, dir-te que algun d'ells porta algun punt, alguna cella o a la barbilla. Home, estic veient que no estan fent el que he fet jo, Veig poca bandera alçada, què passa? Sí, també et diré una cosa. Ara. Hi ha gent que està fent exercicis amb 4 banderes a la vegada, una mateixa persona. També per situar una mica el grup, no?, en quant a posada en escena, comentar que és un grup que no només se pot veure a la Festa del Renaixement de Tortosa del 22 al 25 de juliol, sinó que fa més de 40 actuacions a l'any arreu d'Europa. I quan hi ha aquesta moguda, ho feu passejant pels carrers i amb aturades puntuals fent l'espectacle? Sí, i tant. Avui també hem de tindre en compte que això és una representació que us hem muntat, és un espectacle fet a mida per a Vatros, per a TV3, per a tot Catalunya, però que el grup creix i tenim un grup en prop d'un centenar de persones. Per tant, com pots veure, està tot molt lligat. Molt bé. Jo... Mira. Clar, moltíssimes gràcies a tots, de debò, per fer-nos aquesta representació, però no heu acabat, perquè en Domingo m'agradaria que per acomiadar el programa d'avui et posessis doncs, aquí al mig i treballessis, que has treballat poc fins ara i abans t'he vist assajar i també ho feies molt bé. Perfecte. Gràcies, vindrem al juliol a la Festa del Renaixement, una festa doncs, que val la pena viure-la. I per acabar aquest divendres, escolta, què millor que amb vosaltres. Va, posa-t'hi i marca'ls, sobretot, marca'ls. Jo em quedo sense bandera, però amb la mostra doncs, d'en Domingo i el seu equip veureu com almenys que ens facin alguna alçada d'aquestes més atrevida, tot i que, insisteixo, i ho deia ell, i ho apuntava ell, bufa un fort vent que ens acompanya des del dilluns aquí al costat de l'Ebre i això dificulta aquesta alçada de banderes. Espartac, mentre es van preparant, deixa'm acomiadar del nostre públic perquè ja marxarem amb les imatges dels abanderats. Avui un programa una mica més curt perquè aquesta nit hi ha retransmissió de Champions, Real Madrid, Olímpic de Lió, aquí a TV3. Això modifica una mica la programació. Nosaltres acabem, però no sense abans donar-vos les gràcies per seguir-nos, com cada tarda. Donar les gràcies al públic que ens ha vingut a veure al plató. Avui des del Casal de Joves, la Campana de Manresa, Castelldefels, Sant Joan de Vilatorrada, Sitges, Barcelona, Santpedor. Gràcies a tots. Gràcies també a Tortosa i acabem amb aquestes imatges dels abanderats. Endavant, Espartac.